Unes 50 persones s'han concentrat aquest dilluns al vespre a la Garriga en defensa del sistema públic de pensions. Emília Macías, de Comissions Obreres, ha pres la paraula per alertar que la situació no afecta només els pensionistes i ha demanat lluitar per uns treballs de qualitat per millorar l'entrada d'ingressos al sistema, per fer-lo més sostenible. En aquest sentit, Macías ha destacat que no es tracta d'una crisi del model de pensions, sinó del sistema d'ingressos, i ha criticat el Partit Popular i a Ciutadans per no tenir voluntat política i no voler que la gent es resigni i opti per pensions privades. La concentració ha comptat amb el suport d'Iniciativa, Partit Socialista, la CUP, Solidaritat, Ciutadans, Esquerra i PDeCAT. No és un problema o no és un problema del model de pensions, no és una crisi del model de pensions, sinó que és una crisi dels ingressos del sistema de pensions.